En aquest segon programa de l'any parlarem d'associacions de gent gran. Realitzar activitats, crear tallers, coneixements, aprendre molts coneixements i també organitzar moltes festes. Poden ser algunes de les propostes que organitzen el col·lectiu d'associacions de gent gran. Com mantenir-se actiu dintre del teixit associatiu? Avui, aquí a la Nit dels Savis, en parlarem. Com ho tenim tot a punt? Doncs comencem! Una associació és una agrupació de persones que decideixen unir-se de manera voluntària, lliure i solidària per aconseguir una finalitat comuna d'interès general o particular. Les associacions canalitzen les inquietuds de la gent i potencien l'activitat cívica dels ciutadans. L'associacionisme té com a objectiu principal millorar l'espai públic i transformar la realitat a través de la participació ciutadana, organitzant i planificant accions que volen millorar la qualitat de vida pròpia i dels seus veïns. Les associacions de gent gran treballen per fomentar la cultura, per defensar els seus drets, per promoure l'envelliment actiu i, en general, creen activitats voluntàries per dinamitzar el teixit social. Per parlar del tema d'avui, associacions de gent gran, ens acompanya el Pepe Ruiz. El Pepe Ruiz és el president del casal Gent Gran, districte 2 de Terrassa. El Ramon Daví, president d'Associació de Veïns Carenes de Can Turo, de Viladecavalls. La Maria Morales, associació de puntaires de Terrassa. I el Fèlix Torres, que és president de l'Aula Gran d'aquí Terrassa, també. El públic d'avui ens acompanya l'Associació de Veïns de les Carenes de Can Turo de Viladecavalls, que tindrem oportunitat a la segona part de parlar amb ells. Avui, com deia, parlarem d'associacions, de les associacions de gent gran. El Pepe ja fa molts anys que està dintre del món associatiu. L'any 94 ja era el president de l'Associació de Veïns de Can Anglada. Després, ja quan es va jubilar, va passar a ser president del casal de gent gran del districte 2 d'aquest barri. Més o menys uns 600 socis que esteu actius i que us considereu jubilats, però no acabats. Com ho feu perquè no estigueu acabats? Quins són els objectius, Pepe? Doncs, vull dir, trobar el nostre lloc dintre de la situació actual en la que estem. Jo em vaig jubilar fa 5 anys. Al principi em feia una mica de por, de deixar la vida laboral i dir, i ara què faràs? I la veritat, després d'aquest temps, doncs estic molt satisfet, estic molt content, perquè sóc lliure de fer el que realment vull i, per tant, tinc el temps per poder fer-lo. No? Clar. I, fa 2 anys em van cridar allà a Can Anglada, al casal de la gent gran, si podia col·laborar amb el casal de la gent gran. No havia estat mai i, vaig dir que sí. I això era com tornar als orígens, perquè personalment resulta que el barri de Can Anglada no visc allà, però és el barri com d'adopció. Havia viscut molts anys, havia estat president de l'Associació de Veïns d'allà de Can Anglada durant 20 anys i precisament l'any 94 es va inaugurar. Es va inaugurar el centre cívic, Montserrat Roig, i el casal de Can Anglada i el centre de dia. Clar, cal dir que el casal de la gent gran, està dintre del centre cívic Montserrat Roig. Forma part del mateix equipament. I és un equipament que recordo, jo era el president de l'Associació de Veïns, i la gent gran, que n'hi havia molta, doncs allà no tenien cap espai, cap local. Estaven a la plaça de Can Anglada, a l'hivern pelats de fred, i a l'estiu passant molta calor, solament tenien un petit espai que ens deixava la junta parroquial d'allà que n'hi havia. I van reivindicar, van recollir signatures, van volent demanar un equipament públic pel barri, per la gent gran i pel centre cívic per tenir un espai. I l'any 94 es va inaugurar. Es va aconseguir. Van aconseguir que es posessin d'acord les dues entitats que participaven, que era la Generalitat i l'Ajuntament. La Generalitat com a responsable del casal de la gent gran i del centre dia i l'Ajuntament del centre cívic. I la veritat que ara tinc la satisfacció de veure que aquella reivindicació era una reivindicació no d'un luxe, sinó d'una necessitat. D'una necessitat, com estem dient, hem dit al principi, 600 socis, jo crec que deveu fer molt bones activitats o deveu funcionar molt bé, perquè 600 socis no surten de la nit al dia, no? Quines activitats feu? Fem moltes activitats. Hi ha tants socis perquè el barri de Can Anglada té una població de 14.000 habitants. Uh-huh. És un barri amb molta població i de gent gran, tots sabent que és un col·lectiu, és el 20% de la població i, per tant, aproximadament, hem d'haver al voltant de 3.000. Per tant, és lògic que hi participi tanta gent. Què és el que intentem nosaltres amb el nostre casal d'aconseguir?
Doncs bueno, primerament que es trobin bé, aconseguir un benestar per la gent gran que durant tota la seva vida ha estat treballant i em penso que ens mereixem tenir una jubilació digna, tenir un servei que ens puguin doncs, bueno, satisfer el que abans no podíem fer. Per tant, aquest seria el primer objectiu, clar, que la gent es trobi bé. Després, de crear un espai de convivència, de contacte amb la gent, no quedar-se a casa aïllat, sinó venir allà i trobar-se amb l'altra gent. I què feu? Com si fos casa seva. Quan la gent ve, què fa? Què troba? I després també intentar el sentit aquest de participació, no? De que el que havies dit abans, estem jubilats però no acabats. Per tant, que la gent hi participi. Doncs què és el que intentem perquè això sigui efectiu? Doncs molts tallers, organitzar activitats i fent activitats de tipus formatiu, de tipus de gimnàstica, d'activitat física, de taller, en fi, al voltant d'uns 25 tallers. 25 tallers, déu-n'hi-do, déu-n'hi-do el teixit que feu. També tenim el Ramon. El Ramon ens ve de Viladecavalls, de les Carenes de Can Turó. Cal dir que no sou una associació de gent gran, però bàsicament el motor és el gent gran. Com és que el motor tira tant la gent gran a les Carenes de Can Turó de Viladecavalls? Bueno, perquè tenim ganes de fer coses pel barri. Ganes i empenta. Ganes i empenta. I creiem que ho estem logrant. La gent jove, durant l'any, doncs, ve quan fa falta, quan organitzem la calçotada. Venen i tothom hi posa allà el seu esforç. Si fem la festa major, igual. Ara, durant l'any, doncs, el vicepresident i jo doncs, som els que portem el motor de tot l'any. Ara, després hi ha l'altra part de les veus de les Carenes, que és un grup musical. És un grup musical, que són doncs, 20 i tants, s'ho passen molt bé. I després doncs, també tenim els dimarts cuina, els dijous es fan labors, i això és el que verdaderament... Vam començar tot això fent-ho al carrer, fent el carrer. Pràcticament. Com perquè... deia una mica el Pepe, doncs són al principi de tot són difícils, és fred, però bueno, amb la lluita, amb la reivindicació, s'arriba a tindre aquests equipaments, com estàvem comentant. Vam començar fent les festes doncs, al carrer, sense tenir local, sense tenir res, anant a buscar taulons, en fi, de la manera que vam poder, fins que l'Ajuntament, doncs, no recordo l'any, però era per Sant Jordi, doncs ja ens va cedir una mica de local, i a partir d'aquí doncs, és quan s'han fet més activitats. Moltes perquè més coses. Anys enrere era impossible, vull dir que fèiem el cagatió al mig del carrer. Gelats de fred. El que passa que, clar, estem parlant d'aquest cagatió, però l'any passat es va fer el 50 aniversari de l'associació. De l'associació. Això són 50 anys, que serien unes noces d'or. Oh, sí. Sí, no? Que sí? Sí, i llavors sí. Vosaltres, bàsicament, és una associació que de moltes festes, feu moltes festes. Bueno, és que jo quan em van dir per entrar a la Junta era per organitzar festes. Perquè jo és el meu. Em van veure cara de molta festa. Exacte. I encara aquest del Ramon fa cara de festa. Jo sempre he sigut el meu, organitzar festes, doncs bueno, i ho vam començar i vam començar a fer la festa major i aquest any passat que hem fet els 50 anys, però també hem fet 30 anys de festa major. Clar. I així, doncs... I no pareu. No podem parar. No podeu parar, perquè el motor no es pot parar. Hi ha altres associacions, altres entitats que treballen el tema de la salut, el tema de l'esport i el tema cultural. Tenim la Maria, que ens ve de les Puntàries de Terrassa. Vosaltres ara esteu 10 persones actives. Sí, 10 dones, no? Sí, 10 dones. 10 dones. Quina activitat feu? Quina formació? Com van aquests cursos? Pues nosaltres ens reunim cada dimarts, que el local és a Maria Aurelia i Campmany, i ens deixen el local i fem a la tarda del dimarts, treballem, fem les puntes, ens trobem, parlem, i ve una persona, que és la que fa la professora, que és la que ens comença, quan no saps una cosa, i la veritat és que ens ho passem bé. Va canviant perquè això és molt... A vegades, des de la fundació d'aquesta, la creació de l'associació en els anys 90 també, perquè tot és quan comencen les associacions, i pues, ha anat canviant la gent perquè o tens nets que has d'anar-hi perquè bàsicament són gent gran, aunque no estigui, però gent jove i a poqueta.
I pues, si tens altres coses o et sents malalt, gent que no pots anar. No poden anar-hi, i ja pues, anem canviant. Aneu canviant. Sí. L'important és que us ho passeu bé, sí. Que ho diu, i a més ens has portat alguna mostra, no? Sí, he portat això, mostres, aviam, si ensenyes... perquè veieu que no és tan difícil, perquè les puntes tenen fama de ser molt difícils, i no és veritat. I molta paciència, no? I paciència tampoc, perquè... Ah, no? No, perquè com que és... una activitat de viure lent. Lent. Per tant, no necessites acabar-ho de seguida. És per gaudir. És per gaudir. Mm-hmm. I per veure que has fet una feina que està bé. Jo he portat coses, però són meves i jo no sóc molt experta. Bueno, perquè molt bé, eh? Això és una bufanda, primer? Això és una bufanda, perquè es poden fer de qualsevol tipus. Això és, sí. Està fet de... de llana. De llana, sí, sí. Sí, bueno, una llana. Això és de metàl·lic i sí. Pues, tal, les pulseres tenen molt d'èxit. El que volen les amigues o clar. Quan vols fer un regalet, com que s'acaba de seguida, doncs això són les pulseres. I normalment tota són les tapetes, que no sé si ho sabeu, però bueno, hi ha diferents tipus de puntes. I ha, bàsicament fem la de coixí llarg, que es veuen a les trobades, i aquestes són les puntes típiques d'Arenys de Mar, que va ser des de les... Abans d'inventar les màquines, les puntes eren fetes a mà. I es feien Arenys de Mar? Arenys de Mar és com la... El propulsor, potser? Sí, sí, arrels, el bressol de les puntes a Catalunya, però hi ha tot arreu, perquè clar. Hi ha Flandes, les puntes de Flandes, hi ha Camarinyes, hi ha molts puestos que són una mica diferents. I bueno, es treballa en el coixí llarg aquest, que és el típic d'Arenys de Mar, i després hi ha un coixí rodó, que aquestes que són les que són, com que tenen tantes corbes i tot això, això es fa amb un coixí rodó. Molt bé. I es treballa diferent. Després ens explicaràs que aquest any doncs, serà la primera trobada sí. internacional a Terrassa, sí. Però després ens ho explicaràs per fer una mica més de dentetes al nostre molt públic. Bé. Anem a parlar també perquè hi ha molta gent que vol aprendre, vol tindre més coneixement i saber molt més, perquè diuen que el saber no ocupa lloc. Tenim el Fèlix, que és de l'Aula Gran. A l'any més o menys feu unes 30 activitats sí. A la universitat. Quins temes parleu? Quina gent ve, Fèlix? En general, és tema cultural en general. Mm-hmm. És l'aula de formació permanent per gent gran. I tenim, que fem cada setmana, una conferència aquí a l'Escola Industrial i, en fi, de tota mena de conferenciants. Tots són professors catedràtics o persones enteses en un tema determinat. I ho fem molt variat. Parlem de música, d'art en general, pintura, de viatges que fan els conferenciants. En fi, el que pretenem és que la gent aprengui, continuï tenint les ganes d'aprendre i, sobretot, que no s'estigui a casa mirant la tele. Clar. Amb el respecte corresponent a la vostra tele, no? Clar, però sí, hi ha sí. unes hores que la gent abusa, no? I a casa, doncs, no hi aporten res. I allà oferim, doncs, una possibilitat d'aprendre, perquè tenim un lema que és aprendre és viure. I sempre és una riquesa i una satisfacció. Vol dir que, en fi, que... És per estem, no, rovellar, estem... no rovellar-se, no rovellar la ment. També teniu, una cita que dieu que ensenyar de forma atractiva, còmoda i econòmica. Home, amb aquestes tres paraules exacte. Jo crec que ens hi hem d'apuntar, no? És com una petita... és com una empresa que vol prendre un producte. Sí. Té que ser un producte maco, atraient, no? Molt ben presentat sí. i bé de preu. Clar. Llavors es ve. Nosaltres procurem tenir un producte que és cultura en general. I això, doncs, si són 40 euros anuals, que és de curs d'octubre a juny, doncs vol dir que és bé de preu. És atractiu. I llavors, amb un puesto còmode ben presentat, perquè la sala d'actes de l'Escola Industrial és una sala, una senyora sala, i que és còmode, és calenta, a l'hivern, clar. I, en fi, una pantalla enorme per projectar i, en fi, la gent es pot lluir. Es pot lluir. La gent que pot venir han de ser persones, per assistir, persones majors de 60 anys.
Bueno, no hi ha edats. Avui dia, el que es jubila amb 50 ja pot venir. Després de jubilar, no? El que passa és que la gent de recent jubilats sembla que tinguin unes altres idees, no? De, per exemple, doncs, fer cursos d'informàtica, que no en fem, fer cursos acadèmics, que nosaltres només fem conferències. Clar, però ara són molt variades i molt interessants. Clar. I a vegades que és interessant pel conferenciant, que s'explica molt bé, o una altra vegada és interessant pel tema, que el tema és molt atraient. Clar, l'important és estar actiu i participatiu. Exacte. I que cadascú pugui triar una miqueta. Això sí? Som apolítics i res de religió. No obstant, alguna vegada doncs, ha vingut algun tema d'algun bisbe, alguna vegada ha vingut algun polític o gent afín d'allòs, però procurant sempre partint de temes històrics. Molt bé, i culturals. I culturals. La setmana que ve el Vicenç Lozano, que és un corresponsal de TV3 a Roma, i ens explicarà un tema d'actualitat sobre el papa Francesc. Vull dir que hi ha temes molt, molt diversos i molt variats. Molt diversos. Molt bé. Diversos. Ara que més o menys hem fet la presentació, m'agradaria que vosaltres ens expliquéssiu quina importància creieu que tenen les associacions dedicades a la gent gran. Quin pes tenen a nivell social, a nivell reivindicatiu? Com ho veieu, Pepe? Bueno, és el que diem, no? La gent gran encara ha de tenir un paper actiu dintre de l'actual societat. No pot ser un sector de població que quedi al marge. Per tant, han de comptar nosaltres. No anirem en primera fila, evidentment, no? Però han de comptar la nostra experiència i, per tant, nosaltres hem d'intentar que no sigui el casal, el racó dels avis, com si fos una cosa aïllada, doncs, bueno, com si fos al marge de la realitat, de la situació que vivim, i per tant doncs, nosaltres pensem que ens hem de participar molt activament en l'entorn que estem. Per exemple, nosaltres, doncs, allà al barri de Can Anglada, doncs, estem implicats dintre de la realitat del barri, amb els seus problemes i també amb les seves avantatges, evidentment, no? Perquè és com un petit poble. Clar. I la gent del barri de Can Anglada estem molt, molt, molt orgullosos de viure a Can Anglada, que té els seus problemes, evidentment. Com tots, per tant, nosaltres participem activament, doncs en qualsevol activitat que faci, en l'associació de veïns, l'associació de comerciants, amb l'esplai, en les escoles, i volem que el nostre casal estigui obert doncs, a totes aquestes entitats i que amb nosaltres podem comptar, evidentment, per qualsevol cosa, o reivindicativa o festiva. O social, no? El que sigui. Ara estàvem dient això, el Pepe estava dient que les associacions estan molt obertes, estan molt en contacte amb la gent gran. Segur que vosaltres veieu realitats de potser problemes de que estan patint la gent gran, inquietuds, no? Perquè, clar, al anar allà potser moltes hores també es xerra i també es comenta, no? Quins creieu, Fèlix, Ramon, Pepe, Maria, que són els problemes que comenten més la gent gran actualment? Ramon? Bueno, els problemes sempre, pràcticament ara, són els mateixos, que si la seguretat social, que si no arriba això, que si no arriba allò, és el tema principal. I les pensions, no, Fèlix? No, allà les pensions no se'n parla. Aquí el tema principal és el tema salut. La salut. La gent es fa gran, no pot venir, i els hi sap molt greu, però esclar, és un tema... És el tema de la salut. Maria, no parleu de les pensions, vosaltres? Perquè... No, tampoc. Tampoc. És que carai, suposo bé, que doncs, eh? És que no aneu som el col·lectiu que està pitjor. Mm-hmm. Es parla més del tema dels problemes, bueno, doncs, clar, també de la salut, com dieu vosaltres, i sobretot també de perquè, com que som dones, les que estem allà són dones, doncs també tenim el tema de persones més grans que nosaltres, els pares o els nets més petits, i aleshores tens unes obligacions de cuidar-los, d'anar a buscar-los al col·le perquè els fills no poden, o també has de cuidar el pare o la mare que està molt malament, i bueno, són aquests temes. I penso que el tema de l'associació va molt bé perquè, a veure, jo trobo la diferència de quan treballava, clar, tens una relació amb la gent, en canvi, quan et jubiles també de tanta relació amb la gent perquè, clar, no tens la mateixa manera de trobar gent. I el tema aquest d'agrupacions va molt bé per parlar.
I les dones, bàsicament les que hem treballat i les que no han treballat, però estan a casa i ja els nanos són grans, estan molt soles. En canvi, si surten, parlen i fan coses, no tan sol va bé pel cap, sinó per tot la relació social és molt important, perquè es perd molt. M'estàs parlant de dones, i les dones són les que tiren més del carro? Són les que tenen més iniciatives? Com ho veieu? A tu, Maria, no pots dir-ho igual, així, aviam. Mira, anem al públic, que ens ho diguin. Ja que us heu quedat callats, els homes, jo penso que han pensat, no diguis res, que quan arribi a casa la dona em tocarà el rebre. Dolors, és veritat que les dones tireu més del carro a nivell associatiu i d'empenta? Jo crec que sí, que les dones som el que tira verdaderament, no només el carro de la gent gran, sinó de tot. De sempre? De sempre. Mm-hmm. Cada vegada l'home també és més participatiu en tot, és veritat. Les famílies cada vegada no és només el pare, són el pare, la mare, tornen a ser els avis, que trobo que és una cosa que està molt bé. Nosaltres com a associació tenim la fama de ser-ho. Perquè des de que vam, com et deia el Ramon, fa 50 anys que existeix l'associació, en fa 30 que el Ramon, més de 30 que el Ramon va començar una altra vegada en festes, vam començar a fer coses i des del primer moment les dones ens hi hem posat molt. Però les dones sou les que organitzeu els tallers? Sí. Sou les que tireu els tallers? Sí. Ensenyeu els tallers? Tot? Sí. Hi ha alguna altra dona que em vol dir alguna cosa, Dolors? Aviam. Sí, aviam. La Pilar. Pilar, organitzeu els tallers? Participeu en els tallers? Sí, bueno, participem en manualitats. Sí. Cadascú fa el que li agrada més i llavors si una, per exemple, sap fer ganxet, doncs n'hi ensenya les demés i, bueno, tot de cosetes. Sí. A la segona part vindré a parlar més amb vosaltres, però ara m'interessa tornar a taula perquè aquests homes han quedat molt callats i a mi m'agradaria, a les activitats que organitzen Aula Gran, Associació de Veïns de Can Turo i on estàs tu, Pepe, de Can Anglada, us apunteu les activitats de les dones? Pepe, tu em sembla que ets el president i tens tota la junta darrere plena de dones, no? Doncs és aquesta la realitat. Aquesta és la realitat, no? Com ho viviu? És veritat, no?, que la dona tira del carro, organitza tallers i participa en els tallers, Pepe? Doncs, bueno, la realitat que nosaltres tenim allà, penso que és extensible als altres casals. Doncs a tots els tallers que tenim, dels 25 tallers, potser el 90% són dones. Són dones. Jo m'he apuntat a dos tallers, que és el de ioga, sí. I bueno, doncs la majoria són dones. I en tots els tallers, ja t'ho dic, és la majoria és la són dones. Són... Els homes... Què fan els homes? Què fan els homes? Doncs bueno, allí tenen una situació especial, que hi ha una sala polivalent, que és el que fa de menjador, sí. I bueno, quan a les 10 s'obre el casal, doncs hi ha la sala aquesta, i és jugar al dominó i a les cartes. Són els usuaris que diem, no són socis. Clar. I estan tot el dia jugant allà al dominó. I fent a vegades alguna conferència, alguna xerrada, allà mateix, a prop del local aquest que estan jugant, i no venen. I no sé, i això és una realitat que ens agradaria bueno, d'estudiar i analitzar què, passa, no? Què és el que passa. Lògicament, no? Estem a punt d'arribar... Molt, de veritat que és criticable, perquè no té sentit. Anem ràpid al fem, sí. El nostre cas és contradictori. Perquè la majoria de socis, un 70 o 80%, són senyores, són dones. I de la Junta, doncs, el 90% són homes. Hauria d'haver-hi alguna senyora. No, tenen feina amb la canalla. Mm. I, en fi, és un cas. Costa una miqueta, no? És un cas. Però l'important és que l'associació estigui activa, hi hagin dones, hi hagin homes, que es pugui parlar, es pugui fer cursos, es puguin fer tallers, es puguin fer festes, i sobretot que es mantingui tot això, perquè, com deies, Maria, als anys 90 va ser el boom de tot plegat, associacions i reivindicar, i ara són els fruits. Sí. No? Sí, perquè ara estan consolidades totes aquestes associacions. Té molt a veure aquests casals que deixen els locals per fer qualsevol activitat, i això ha fomentat de que doncs jo vaig a fer ioga, doncs m'apunto. Mm. I de fet sí que és veritat que van més dones, perquè jo penso que als homes no els hi agrada estar tan tancats. Ah, perquè surto també a caminar i a caminar van més homes que dones. Ah, doncs mira, aquí tenim una mica Pepe, una mica d'estudi. L'home necessita aire lliure sí. I la dona s'arreplega una mica sí. Més. Bueno, anem un moment a fer una pausa i parlarem de tot plegat. Aviam si el públic ens ajuda una mica més i esbrinem què passa amb els homes i les dones. Tornem en un breu instant. Gràcies.
Això que veus aquí no és un punt vermell, és el poder de canviar el present. Que l'Ananda no s'hagi de casar amb 12 anys i que en Nehru pugui anar a l'escola en lloc de treballar al camp. Tu també tens aquest poder, fes-lo servir. Entra a canviaelpresente.org i apadrina. Fundació Vicente Ferrer, canvia el present. Tornem a estar una altra vegada aquí a la Nit dels Savis. Avui parlem d'associacions de gent gran. Ho havíem deixat una mica de problemàtica entre els homes i les dones. Les dones fan més activitats, tiren més del carro. Jo no sé si és així, per això me'n vaig al públic a acabar d'esbrinar-ho. Pepi, deies que vosaltres a la Junta hi ha una mica de tot, un poti-poti, és així? Més que poti-poti, es va decidir un dia que no tots els homes havien d'estar a la Junta, que les dones també volien participar, i llavors es va decidir que quan entrava un home, la dona també hi entrava. I ho va decidir això? Entre tots. Ah, pensava que havia decidit un home, no, o una dona. No, entre tots, perquè les dones ajudaven igual, opinaven igual, quan veien reunions, i dius, doncs a la Junta que hi hagi de tot també. Clar. I ara hi ha l'home i la dona. I la dona, les vale. Les parelles. El president i la seva senyora, el vicepresident i la seva senyora també és de la Junta, el secretari, la tesorera... Molt bé. Que tots, o sigui, tot queda entre parelles, podem dir així. Tot queda entre parelles. Sí, però el Joan em sembla que no està massa d'acord amb alguna cosa. Ell també és de la Junta. També és de la Junta, però fa una cara una miqueta de... Joan, sí. Què passa? Vols defensar els homes o què? Sí, una miqueta no, perquè aviam, sí que és veritat que les dones realment hi posen molt d'esforç. Però a l'hora de fer labors de força, necessiten els homes, Clar. Això, aquí no s'hi poden posar les medalles. Jo haig de dir que sóc un nou vingut a Viladecavalls i gràcies a l'associació m'he sentit molt integrat i conegut a moltes persones i això estic molt agraït. I, bueno, gràcies per la teva opinió. Jo no sé si tu vas al curs de cuina, Joan. No, jo faig de cantaire i faig el que puc. Clar, és que cantar i cuinar malament. No. Anem a parlar amb la Pepita perquè diu que tenen una cuinera estupenda, si passem el micro cap aquí. Tenen una cuinera estupenda perquè us ensenya moltes receptes. Sí. És un taller que feu a l'Associació de Carenes de Can Turó. Sí, els dimarts. Posa el micro més cap aquí i et sentim. El dimarts ve i es fa, cada setmana fa un plat diferent. I és una cuinera molt bona. O sigui, costa més el micro, que et senti això. És una cuinera molt bona. Sí. I té un restaurant. Com se diu, Joan? Bueno, no cal, té un restaurant. No, bueno. L'important és que ve a fer un taller i us ho passeu bé. Sí, i després ve algun home al taller? Ah, però després a les dones segur que li feu el menjar a casa, oi? Oh, i tant. Ah, clar. Sí. Molt bé. Bueno, sí que venen homes, el president i el vicepresident. Però que venen a menjar no, o a cuinar? Bueno, a menjar també. A menjar. Quan fem la recepta i la provem, doncs esclar, ells dos mengen. Molt bé. Anem a seguir parlant amb la taula. Tot això que estem parlant, moltes vegades a la Nit dels Savis ho hem dit, és l'envelliment actiu. Hem d'estar actius, hem d'estar participatius, però jo no sé dels que tinc aquí la taula, de les associacions i entitats, per exemple el Fèlix, quines són les properes activitats que fareu? Ens has comentat abans del programa, al principi, ens comentaves quina és la propera activitat que feu a la universitat. Cada setmana fem un tema diferent. Ve el senyor aquest de TV3, eh? Sí. I després també fem un seminari de música, sí, que es toca el tema de Mozart, i fem alguna sortida també a Teatre Nacional. Molt bé. I, en fi, activitats culturals, eminentment, i molt variades. Molt variat. El Ramon, cultural, variat, però sobretot festa. Ja he sentit de parlar de cuina i de menjar, perquè sempre, és la festa. Sempre. I, evidentment, la propera és la calçotada. La propera, després de l'assemblea, és la calçotada. La propera és la calçotada. Ja s'està preparant. Ja s'està preparant. S'arremanga tothom? Sí. Sí? Sí, és el que he dit. Bueno, no sé si ho he dit ara, però... som dos de grans que estem allà al timó els dimarts i els dijous, però en canvi quan diem la calçotada, pues, escolta, s'hi apunta tothom. S'hi apunta tothom a ajudar a coure calçots, a fer les mongetes, el que hi hagi, vaja, sense cap problema. Tant per homes com per dones. Vull dir que llavors allà ajuda tothom. I està obert a tot el poble.
està obert sempre, totes les festes han estat obertes de tot el poble. Fantàstic. És obrir, és intentant obrir perquè entri la gent i participi. Pepe, l'important és que també vosaltres feu activitats que potser poden estar criticades, com per exemple us veu sumar la coordinadora del dret a decidir. Això pot crear problemàtica o no? Com va anar? Explica'ns-ho. Bueno, es diuen que no ens hem de ficar en política. El que jo crec que les entitats, la societat civil, ha de fer política. Ha de fer política perquè els problemes ens afecten a tots. El que no hem de ser una entitat mai és ser partidista, amb una opció concreta. Però si hi ha un problema, si hi ha una situació, una realitat que està al nostre voltant, què és el que hem de fer? Evidentment que hem de participar. I aquí, a Catalunya, hi ha una situació històrica, que estem vivint un moment històric molt important, que és el dret a decidir, i quan es va plantejar Terrassa, entitat, doncs, que se sumaven doncs, a aquesta coordinadora, doncs, ho van comentar al Casal, allà a la Junta, i van decidir que amb aquesta opció del dret a decidir estaven d'acord. I repeteixo que no és una opció política concreta, sinó que és de participar dintre dels temes que interessen a la societat. No hem d'estar al marge, ni molt menys. Al contrari, heu d'estar al rovell de l'ou. Al rovell de l'ou. I el rovell de l'ou, em sembla que a la Maria dintre de poc us vindrà una trobada sí. Internacional de puntaires. Sí. És que les puntaires, segur que tothom les ha vistes, quan hi ha una festa sempre hi ha una zona que estem fent buixets, puntes. I a cada barri i tal. Però una vegada a l'any es fa a Catalunya, en una ciutat de Catalunya, es fa la trobada gran. La trobada gran ve gent d'on són famoses les puntes, Flandes, del sud de França també venen, i d'Espanya Camarinyas, i el Magro, bueno, i Extremenyes també, que es fa en una ciutat. I és la primera vegada que es farà aquí a Terrassa. Sí, al mes de maig. Quan coincidim a la Fira Modernista, es posaran, perquè ja saben el lloc i tot això, al final de la Rambla, fins al Doré, en aquesta zona, perquè venen a vegades la d'Arenys, va ser perquè, com que és té el museu i tot això, van venir més de 4.000 puntaires. 4.000 puntaires. Era grandiosa. Era va venir el Mas, també, l'Artur Mas, a inaugurar-lo. No, jo el vaig escoltar, però no. No, el va escoltar, però no va fer. No, jo crec que no. Potser perquè és un home. No és possible, però el que passa que és això que diem, que hi ha molts pocs són homes, però els que són, pues, editen una revista, jo estic a un blog del Yahoo, que el coordinador és un home. Clar. I, bueno, és que si això volen ser jefes o les dones deixem que siguin... Que no siguin. Volen manar on sigui. On sigui. Bueno, però sí, aquesta trobada és molt important, i, bueno, és molt important, és una vegada a l'any, i serà bastant espectacular. Bastant, no, serà molt, segur que molt. Però ja ara es pregunto, que portem una estona xerrant i tal, i ens coneixem una mica més, hi ha confiança, què us dona a vosaltres participar en l'associació, presidir, explicar, dedicar part del vostre temps als altres, seria, Ramon? Per mi... Perquè portes molts anys, tu. Jo porto molts anys entre una associació i l'altra, i per mi, doncs, és una satisfacció que tinc, que m'agrada, i m'omple tot el temps, però és que ja m'omplia, en part, abans de jubilar-me, ja m'hi dedicava una miqueta, començava ja, i després de jubilar-me, doncs, bueno, hi dedico tot el temps, i per mi és una satisfacció enorme, i quan fem la festa, sigui la festa major, sigui la calçotada, i veus que tot ha sortit bé, a mi això em fa créixer la panxa. Fa créixer la panxa. Ah, no és de menjar de la cuina de no, la calçotada. No, la que era de la cuinera tan bona. No. Ah, és de felicitat. Exacte. Fèlix, ara ho acabava de dir el Ramon, que clar, els que esteu en associacions, no ve de nou, jubilo i m'hi poso, sinó que ve ja de temps, no? I això omple de satisfacció. Exacte. Això, poder col·laborar a que Terrassa tingui un nivell cultural mig alt és molt satisfactori, encara que no sempre tenim títols, perquè hi ha vegades que titulitis no serveix de gran cosa, però l'experiència doncs, ensenya molt, oi? I aquesta és la satisfacció, no col·laborar altruistament i dedicar-hi moltes hores i molt entusiasme perquè hi hagi gent que gaudeixi
d'aquests coneixements que sempre són interessants fins a l'últim moment de la vida. Vull dir, tenim que començar a néixer aprenent i tenim que acabar la vida aprenent. Sempre s'ha d'aprendre. Sempre s'ha d'aprendre. Sempre s'ha d'aprendre. Sempre s'ha d'aprendre. I tu, Pepe, que aprens moltes coses, portes molts anys i et vas jubilar, dediques el teu temps aquí, com ens has explicat, però què et motiva, què t'omple? També et surt la panxa, tu també, com el Ramon? Aquesta felicitat? O com mira, tinc un objectiu que és el manteniment físic, que és fonamental, no? Vull dir, dintre, saber acceptar les teves pròpies limitacions, i això és un art, s'ha d'aprendre. I això és un dels problemes, si de carre, tornant enrere, un dels problemes que té la gent gran d'avui dia, és això, no saber reconèixer les seves limitacions. I això perquè saps que vas amb una certa degeneració de les facultats físiques, de les mentals, i això has de saber assumir-lo. I això et crea, si no ho assumeixes, doncs et crea una certa angoixa, depressió, i per tant s'ha de parlar, has de tenir les estratègies per poder assumir-lo, i dir, acceptar-lo com a cosa normal. Per tant, dintre d'aquesta activitat física que no vull perdre, les excursions, m'encanta molt, vull dir, sortir d'excursions, tenint un entorn extraordinari, el Parc Natural de Sant Llorenç del Munt, vull dir que no cal anar, vull dir, a Sud-amèrica, a la selva, sinó que aquí tenim espais importants. Bueno, i a l'associació, no cal anar tan lluny, a l'associació es pot anar de la Bolívia, que fa moltes coses. I tant, de Can Anglada. I per tant, vull dir, dintre d'aquesta situació de voler participar, doncs jo em penso que sí, vull dir, encara estic més rebel que abans. Em penso que hem de participar dintre de la societat, dintre de la societat, de no acceptar les coses imposades, sinó de que surti del mateix poble. I el poble s'ha de moure, i per tant això ho hem de fer, jo almenys personalment, d'una forma voluntària, ningú m'obliga, a vegades perds diners, però tens la satisfacció de que tu has posat el teu granet de sorra. Aquest model de societat que tu lluites per aconseguir-lo, doncs has de col·laborar, no pots permanèixer al marge. I el que és bo per la societat, per l'ús públic, és bo també per tu, no al revés. Per tant, és aquí on hem de treballar. Aquesta filosofia, una miqueta, fa uns programes vam estar parlant amb els llallaflautes, que podrien estar jugant a petanca, podrien estar jugant a cartes, i reivindiquen els drets no tan sols de les persones grans, sinó de l'educació, de la sanitat, els drets en general. I és el que diu, que no esteu... Esteu jubilats, però no us avorriu, esteu actius. I la Maria, a tu què et dona? Què et dona aquesta paciència de fer tot el que has ensenyat? Bueno, és que en realitat no és paciència, perquè vas fent, en comptes de veure només la tele i estàs allà, doncs estàs treballant, i a més, neurològicament, és molt bo això de les puntes, es treballa la psicomotricitat fina, i a més estàs pensant perquè si no t'equivoques. I per tant, estàs més desperta, fomentes l'atenció, va bé, aunque no sigui una activitat física de caminar, que això pues, ho fas en un altre moment, o de córrer, o de practicar la gimnàstica, aquesta activitat és cerebral i val la pena pues, practicar-lo. I em dona molta, també et dona satisfacció, perquè aunque no sigui una cosa grossa, però quan la veus feta, queda bé. Clar que sí. I no és tan ràpida com fer la calçotada, però queda també bé. Ens podem complementar, eh? Ah, i tant, i tant, i tant. Excursionisme, l'altre... Sí, sí, sí. L'altre, un bon d'allòs que també ens convé, oi? Sí, sí. Vull dir que jo cultura, mira... Bueno, però la cultura també té la mateixa... La cultura és, clar, és molt complementària de tot. Necessites aprendre coses perquè has d'estar despert. No estàs jubilat de tot, tancat, sinó que has de participar. Però llavors, ara esteu dient, no estàs jubilat del tot, s'ha d'estar actiu, s'ha d'anar a Sant Llorenç, s'ha de fer cultura, s'ha de fer calçotada. Si sabem que és tan beneficiós per tothom i sobretot per la gent gran, com és que hi ha gent gran que no té aquesta empenta? Sabem que hi ha gent que possiblement per la salut no pot fer segons quines activitats i fins i tot econòmicament no arriba a segons quines quotes. Però i la resta? Què falta per arribar a aquesta comunicació, a aquesta gent gran? Que li falta aquesta petita empenta o gran empenta per participar en els tallers, en les activitats, Fèlix? Costa molt atreure la gent perquè hi ha gent activa, que són les que nodreixen aquestes associacions, però hi ha gent passiva. I aquesta, doncs, tant li fa. Vull dir que no té aspiracions i això és el que hem de mirar de despertar entre tots. I que aquestes associacions cada vegada tinguin més socis i mirin de col·laborar, no? I això costa molt. La gent té una tendència
a viure una mica bé. Una mica bé, una mica bé. A casa, sense fer massa cosa. A casa, sopant, no m'amoïs massa. No m'atabaleu massa, oi, però bon, i a Viladecavalls com ho tenim? També va per aquí? A Viladecavalls també va per aquí. Jo, tots els que sé, sí, que si es jubilen, procuro de... Enganxar-los, no? Enganxar-los. Però que no els enganxes bé o es desenganxen? N'hi ha que es desenganxen. Sí? De quan en quan n'enganxo algun, com ara el Joan, oi? Que, sí. Aquest la vaig caçar de seguida i, bueno, encara hi és, no? Però els altres, jo ho intento, eh? Tu ho intentes, i poses veïns, ganes. I d'això, i que vinguin, no. Hem de buscar la fórmula, Pepe, no sé si tens la fórmula. Tu enganxes o no? Jo crec que la falta aquesta de participació, no? De que avui dia l'associacionisme, vull dir, jo discrepo i em penso que està fluix. Abans ho era molt més, abans hi havia molta més motivació a les associacions que creaven, la gent hi participava molt. I això em penso que és un error des de l'administració a nivell polític. Sembla que s'ha intentat de que la gent no hi participi. Potser els interessa, no? Perquè els interessa. Els interessa, vull dir, a nivell polític, doncs, anar fent i que no els molestin. I, per tant, doncs, les associacions que realment funcionaven han agafat els líders, els han situat, i, bueno, i han estat ara un moment que faltava participació ara realment. Amb aquesta situació de greu crisi econòmica, és quan comencem, els Iagoflates i altres entitats, sí, i comencem una altra vegada a revifar-nos, perquè de les coses han de sortir des de la base, i per tant hem de recuperar aquest associacionisme, que és fonamental. Han de comptar amb nosaltres. Però costa, perquè les subvencions tampoc acompanyen massa. Perquè rebeu subvencions, rebeu alguna ajuda vosaltres? Molt minsa. Que seria misèria i companyia. Exacte. Per lo que els pressupostos que hi ha als ajuntaments, Diputació i Generalitat, vas a mirar i dius, on és? El nostre, si no es troba enlloc. Vull dir que el millor es dediquen a gastar milers de milions en una obra que no té cap mena d'utilitat i en canvi la cultura no ho protegeix, no hi aposten com es prou. Mereix. Jo, bueno, Maria, bueno, no, jo també estava d'acord amb tu que, com que ja ha vingut la crisi, han començat a retallar. Han retallat d'educació, han retallat de sanitat, i evidentment, com que no tenim tampoc no, massa veu, doncs han retallat de l'associació. I sí, una petita subvenció que es rebia per fer la trobada, que gastaves una mica, pues això ha desaparegut també. Clar, retallen de lo que poden. Pepe. Que no crec que sigui culpa de l'Ajuntament, però clar, no, retallen plegat, del que poden. Sí, és tot plegat. I hem rebut. Sí. Hem rebut jo nosaltres. Jo crec que aquesta política és un error. És un error perquè es pensen que amb això s'estalvien diners destinats doncs, a això, a l'ajuda a aquestes associacions, quan precisament aquesta ajuda pot solucionar molts problemes. Les entitats que a nivell voluntari ens estem movent, vull dir, fent el que l'administració hauria de fer, i ho fem gratuïtament. Vull dir, nosaltres no cobrem absolutament res, per tant, aquesta feina doncs, és una feina que haurien de fer l'administració i la feina a nivell voluntari, per tant, i que això que dius, una petita subvenció que necessites per poder funcionar, que te la treguin, per exemple, jo estic també a l'associació Veu Pròpia, no és per fer propaganda, per la integració dels nouvinguts a través de la llengua catalana, que és la llengua pròpia del país aquí, fent despeses, perquè la gent no s'ho pot pagar, per tant, fent sortides, excursions, la gent, doncs, esclar, per poder anar necessita un mínim de recursos, tenien una petita subvenció i resulta que l'any passat van dir, em penso que ha sigut, ho han retallat. I han retallat, però com deies, han de ser en altres llocs que sí que sabem que són necessàries fer-les allà. En aquest programa, bé a tema, vam estar parlant de la pobresa energètica. La pobresa energètica, que malauradament afecta molta gent gran, a moltes persones grans, l'aigua, el llum, el gas, el menjar, que són drets i estan retallant per aquí una miqueta. Hi ha un projecte a la ciutat que voldria, Pepe, que m'expliquessis breument, perquè tu hi ets, que és el projecte Ciutat Amigues de la Gent Gran. Abans d'acabar l'any en vam parlar, però jo m'agradaria la teva opinió com a membre del casal de cara anglada i persona activa, reivindicativa i social, que em diguis la teva opinió. Avançarem, no avançarem, millorarem o serà un punt i a part? Bueno, vull dir, penso que hem d'avançar, això depèn de nosaltres. Amb el tema aquest, amb l'àmbit aquest de la gent gran, dels jubilats, ho he dit, jo em vaig prejubilar,
i per tant fa 5 anys que em vaig jubilar i fa solament 2 anys que estic amb el tema aquest de la gent gran i per tant vull implicar-me a fons. I per tant, si estic, estaré durant 4 anys, després ja veurem si renovo, i per tant vull conèixer a fons el problema aquest de la gent gran. I realment és un sector molt fràgil. Abans havíem comentat quins són els problemes que té la gent gran i nosaltres allà a la Junta hem recollit, és com un confessionari. Allà et ve la gent i t'explica els seus problemes i et ve a plorar, no? Perquè realment està patint i ningú els escolta. Un dels primers problemes és això, saber aprendre les teves limitacions. L'angoixa, la depressió, doncs això, aquesta gent ha de tenir unes tècniques adequades, el que deies, l'envelliment actiu. Saber que no pots fer les mateixes coses que van, però sí que l'aprendre, sempre ho has de fer fins a l'últim moment, fins que et mores. Pots aprendre, el que passa que has de reconèixer que tens les teves limitacions i per tant acceptar-lo això. Si no saps acceptar-lo, vull dir, això crea angoixa. El tema de la soledat. Hi ha molta gent gran que viu sola, per el que sigui. S'ha quedat allà i bueno, perquè no té mobilitat, perquè té por, arriba un cert moment que no té ganes de sortir o que li dona por, i aquesta gent pateix greus problemes de pobresa amb soledat. I la soledat, el que és la memòria, doncs encara té la degrada més. Per tant, han de ser els veïns, han de ser entitats, fer algun programa que detecti realment la situació d'aquí. I després la crisi econòmica, jo crec que sí, que també ens afecta la gent gran. Les pensions, d'acord, que és digna, però és que hem d'ajudar a molta altra gent de la família, tots sabent dels fills que s'havien hipotecat, que havien anat a viure de forma independent, i resulta que ara a la crisi han quedat en atur i tornen amb els pares. A gaudir de la pena, a gaudir d'una petita necessitat. I això és un greu. Tant per tu com per l'altre. Socialment i psicològicament és dur. Això és cada vegada... I el projecte aquest que estàs treballant... I el projecte aquest que estic a la comissió de seguiment, que representa que és com una qüestió política, que diu Terrassa, ciutat amiga de la gent gran. Doncs aviam si és veritat. Que no sigui un prestigi, que no sigui una qüestió política, s'està fent un estudi de diferents comissions de recollir la problemàtica que tenim a nivell de mobilitat, a nivell de vivenda i en molts àmbits, ho estan recollint, s'està fent l'estudi i esperem que no quedi en estudi. Que això després ho analitzin les diferents regidories d'aquí de l'Ajuntament i que posin els mitjans. Perquè la gent gran, que és un sector molt important de la població, i Terrassa, que sigui respectuosa a la gent gran. I això ens beneficia, no solament a la gent gran, sinó als nens, a la gent mitjana, perquè tots podem viure amb les condicions. És aquest teixit associatiu, per això dèiem, aquest programa l'hem dedicat, l'estem dedicant a les associacions de gent gran, perquè teniu un pes, o sigui, no esteu rovellats. A vegades fa falta una mica d'oli, perquè són coses que rovellen, no? Però amb aquesta empenta, tant amb els tallers de cuina, tant amb el tema de la cultura, tant amb el tema de reivindicar, tant amb el tema de les puntes, el que faci falta és l'envelliment actiu i, sobretot, que no us han de fer callar, perquè teniu molt a dir i sou l'ànima de les entitats, de les associacions, dels barris, i això ha de tirar empenta. Però, repeteixo, i aquesta gent que no s'apunta, haurien de buscar la manera, la comunicació de dir, no tan sols agafar el que se m'escapi, sinó que ells mateixos diguin, m'hi vaig apuntar aquí a l'associació a participar, no, Maria? Sí, això va molt bé per les trobades, sempre que hi ha la trobada hi ha una... Diu, però això és molt difícil, però dius, no, és fàcil de fer perquè comences per una cosa molt... puntes molt senzilles, i sobretot després et trobes amb la gent i diu, mira, això com es fa? Mira, i els problemes familiars que tenen, que si el net està en la grip, que si ha anat a buscar-lo, que amb el marit... Bueno, perquè parlo de dones, però bueno, podíem ser homes, el que passa que no tenim allà l'associació, però hi parlen amb la gent. I això de sortir fora, que això ens passa a alguna de nosaltres, bueno, diu, mira, menys mal, perquè aquest dimarts ja t'arregles una mica i ja surts. I en canvi, si et quedes a casa, el que tu deies és que mirant la tele i no fent res. Doncs, si surts, fas una coseta i després tens deures, perquè clar, estàs fent i no avances molt si no ho fas, doncs ja tens una activitat que també et fa això, prestar atenció, concretament de les puntes,
Una altra activitat, això també genera, perquè com que vas al casal, bueno, al centre cívic, sí, allà també fan ioga, la majoria de la gent no fa només les puntes. Després s'han apuntat a... Clar, és que l'important és fer moltes, sí, moltes activitats, clar, i estar en aquest envelliment actiu. Ja estem acabant, vale? I és maco perquè esteu animats i m'agrada, també és l'envelliment actiu, això. Jo no sé si mengeu molt bé o no mengeu molt bé, us cuideu molt bé o no. Ja ho sé que la tele no us agrada massa, però espero que la setmana que ve pugueu veure el programa, perquè la setmana que ve parlarem de nutrició, parlem dels hàbits alimentaris, com hem de menjar, què hem de menjar, què no hem de menjar, depenent de l'edat, sobretot una bona alimentació ajuda psicològicament i físicament. I des d'aquí el programa, avui hem parlat de les associacions de gent gran. Podeu vindre al programa, podeu vindre a participar com a públic, és el 93 788 33 33 i sobretot a les xarxes socials ens podeu trobar. L'envelliment actiu aquí a la Nit dels Savis. Fins la setmana que ve, moltes gràcies. Les associacions de gent gran aspirem a esdevenir portaveus del conjunt de les persones grans del nostre país.